Ahir van començar les obres de substitució de les baranes balustres del Passeig de la Indústria a l'alçada de la baixada de Cal Gendrau. Les baranes originals es van col·locar per delimitar el Passeig del Vall amb la carretera de Ribes durant les obres de construcció de la mateixa l'any 1885. El Passeig del Vall era, a finals del segle XIX, una zona d'esbarjo de la ciutat, motiu pel qual es va embellir amb marbrat i elements arquitectònics com les fonts d'inspiració modernista i les baranes balustres. La zona va viure el seu màxim esplendor amb la construcció del canal industrial i la fàbrica del canal a la part est de la ciutat. Les baranes balustres de formigó presentaven un alt grau de deteriorament fins al punt de ser perilloses per la seguretat vial. Els treballs impliquen la regulació del trànsit a la carretera de Ribes per un semàfor provisional per garantir la seguretat del trànsit i dels operaris de l'Ajuntament. Aquesta regulació es fa només al matí fins a les 2 del migdia. A la tarda no està previst que realitzin aquests treballs per l'alt volum de trànsit a la zona. L'Ajuntament ja disposava en els magatzems de baranes balustres noves i els treballs els realitza la brigada municipal durant la seva jornada habitual, per al que la substitució no suposa cap cost extra per l'Ajuntament. Està previst que els treballs finalitzin la setmana entrant.